ens hem inspirat en Mèxic. Al carrer La Sabateria, com tot el món sap, ja tenim una especificitat important. Hi ha molts de toldos, hi ha molta tauleta per fora, la manera tradicional, amb polaines i armassons, ja la vam rebutjar, me pareix que fa uns 30 anys. En conseqüència, si volíem mantenir l'harmonia i volíem mantenir l'esperit de carrer, se n'havia d'anar tot als balcons. Tot se sap, no, però moltes coses se saben, que enguany hi haurà moltes alfombres a molts de carrers, perquè realment l'alfombra llueix molt. Nosaltres al nostre carrer pensem que no és factible. Hi ha molts de bars, la gent dina, fa cubates, enterra per les nits. Si no agarres un motxo i lejía és impossible retornar-ho. Si tens una alfombra, doncs evidentment no. Clar, els balcons tenen un fet molt evident. Els detalls bonicos del tapissat ja no es poden veure. Si diem que el tema tapissat ordinari no ens serveix i volem treballar paper i volem treballar flors... En realitat hem inventat enguany. O sigui, el que són les flors estan les grans de cartolina, les altres que no són tan grans, que Rosita té moltíssima traça i n'ha fet moltes d'ella enguany. I hem tunejat una mica la màquina de tallar paper, a la qual li hem fet dues variacions. Una és el pas. El pas és el que avança cada vegada, cada tall, un paperet. I per una altra banda també hem tunejat la longitud del tall. De manera que això se pot tapissar directament ja de manera total. Pues enguany ha sigut un treball un poc diferent, perquè com no hi havia que fer tapissos, que feia falta que la gent estiguera així continu i això, moltes coses la gent les ha fetes a casa i després ens hem anat trobant a ratos per muntar-les. De veïnat podem dir que n'hi ha. No som dels carrers més despoblats. El que passa és com passa en tot, no? Anem a veure. Una persona que se'n va a les 8 del matí a treballar i que torna a casa a les 7 de la tarda i ha de portar la família, pot treballar al carrer? No. I durant l'any també hi ha hagut molta gent que no viu, que tenia ganes d'ajudar, però a vegades és molt difícil donar les coses perquè se les emporten, perquè si uno té el costum de habitualment vindre, doncs jo que sé, cada 2 setmanes, per exemple, doncs potser sí que se pot. Però si una persona, per lo que sigui, faena, tal, ve una vegada cada 2 mesos, potser te fa falta el que té aquesta persona per acabar de fer motius i acabar de fer coses. I és veritat que a més de 4 persones que ens han dit ens doneu alguna cosa per portar-nos, ens han tingut que dir que no era possible.